He estat testimoni al vostre teatre. He vist l'arquitectura sòlida i l'escenografia elegant dels tribunals. N'he respirat fins a ofegar-me a l'aire neoclàssic. He observat la toga negra i els punyets de plata amb què us disfresseu els actors del teatre de la llei. Sovint m'ha sobtat el pes feixuc dels vostres petjapapers de plom. He investigat amb les eines de la gramàtica funcional el llenguatge prescriptiu i arcaïtzant dels vostres cerimonials. He respirat la pols de l'aire d'aquells espais que se us diposita a les celles, molt més fina que la farina. He rigut amb els vostres esforços per jutjar amb lògica aristotèlica les conseqüències de l'odi. He patit en cel·les tancades els vostres rituals de fer-nos esperar. He calculat la reproducció infinita dels vostres papers en la desolació dels vostres arxius i així he considerat el vostre deure sagrat de jutjar-me. I faré el que calgui perquè no em torneu a enxampar.